Vam voler defugir, bàsicament, a nivell escenogràfic d'una lògica convencional de casa pairal. Podíem haver fet una escenografia pel menjador, una escenografia per la cambra de dormir, una escenografia pel lavabo, una escenografia pel jardí, i ens va semblar que ajuntar-ho tot en un gran poti-poti ens permetia, precisament, articular processos sintaxis molt més innovadors. Hem sortit de la caixa escènica de la sala gran, ens hem menjat les primeres 7 o 8 files, l'espectador tindrà una relació a les primeres files d'una proximitat similar a la que pots trobar a una sala alternativa. Hi ha una que té el canto aquí. Els tens al costat, els tens a tocar, per tant la relació, i això que sempre ens han dit, la sala gran et queda tothom molt lluny, en aquest cas els tindrem molt a la vora, i això també ens ha permès articular un discurs poetitzador de la caixa escènica amb qui hem col·locat unes oliveres i a través de jocs d'il·luminació i d'un tool amb transparències podrem ensenyar la intuïció d'aquest món que està allà de l'espai íntim de la casa. Però és una casa que es construeix i es deconstrueix des de la paraula, és un teatre amb la referència del teatre elisabetià, que les escenografies són sempre deíctiques. Si l'actor diu som al bosc de Birnam, no ens cal cap arbre per saber que som allà, i aquí si diu som a la cambra de bany, no ens cap aixeta, ni daurada ni platejada, per saber que som en una cambra de bany. I l'Oriol comença, el cor de l'ira, comença com Shakespeare a l'Enric V, imagineu que som, ell comença imaginin una gran casa pairal, és a dir, que no cal qui sigui, es tracta que l'espectador imagini, vull dir, això Shakespeare també ho fa. I d'entrada ja diem que és Dijous Sant, a més a més. Que ja no és una casa pairal a qualsevol lloc, no, el dia de Dijous Sant. Sí, home, això, i a més l'acció és, diguem-ne, en temps real, absolutament, i ja està.